Primer de tot, a mi moltes vegades em diuen moltes paraules que no entenc i em passa molt a la vida. I una, per exemple, és incidència política, advocacy i fins i tot pensament estratègic. No? De vegades penso, i ara això de què m'estan parlant? No? Llavors, per començar, posant-nos tots com en la mateixa base, estaria, si fem una mica de dinàmica pel xat i escriviu-me una paraula o dues cadascú de quan us diuen la paraula pensament estratègic o incidència política, què us ve al cap? I pot ser la cosa més random que us imagineu. Així que jo aniré llegint el que poseu als xats i després no sé, us intentaré donar una resposta si cal ser. Veure, ningú s'anima a escriure res. Pensar antes de hacer, sí. Pressió a institucions, canviar les opinions de la gent en condicions de presa de decisions, sí, això seria incidència política, observar el context, lesionar, molt bé. Tàctica i programa, la Joana, molt política. Influència en el disseny, desenvolupament i implicació del control de polítiques públiques. Molt bé, això em sona molt tallat. Canviar polítiques concretes. M'espero una mica a veure si hi ha algú més que volia escriure alguna cosa més. Tu que acordes els polítics. Molt bé, Llorenç. Crec que això anava amb la línia emocional que dèiem abans, no? És una mica com el que esteu dient, eh? O sigui, quan parlem d'incidència política, és un procés que té com a objectiu influir els sistemes polítics, econòmics, socials, doncs això, institucionals, el que sigui, no? I llavors, quina estratègia es fan servir per fer això? I quan parlem de pensament estratègic, és, també ho heu dit algunes, com pensar de tal manera en què intentem predir o planificar, que és impossible, eh? Però exactament no pots preveure el futur, si no sabríem tot el del coronavirus abans d'hora, però de tal manera que després també ens serveix molt per fer incidència política, pensant com reaccionaran certes coses, una mica també el que estàvem fent parlant ara de Next Generation EU, no? I el que pot venir a l'abril, etcètera, etcètera, etcètera. Sí que perfecte. Crec que més o menys entrem de què estem parlant en aquest taller. I ara el que volia fer era veure una mica els possibles temes en què ens volem centrar en el futur. És a dir, hem tingut una presentació doncs, de la Iolanda, del fons, hem estat debatent, però abans vosaltres també segur que heu vist webinars, heu llegit notícies, no? I cada una, dintre la seva organització o a nivell individual, té coses que creu que són claus, en plan, vindran unes eleccions i per mi això és molt important, o coses que com a organització voleu posar a l'agenda. No? I durant l'any, durant els propers, és igual, any i mig o el que sigui, hi haurà una sèrie de punts que voldrem marcar a l'agenda i a partir d'aquí organitzar-nos. No? Llavors, el que us proposo ara és mapejar quins són aquests moments que creiem importants, perquè això ens servirà com per imaginar-nos campanyes. No? Imagineu-vos que dieu el Dia de la Terra, que ja va ser, però és igual, és superimportant perquè és superbo per comunicar. La Joana se'n riu de mi perquè potser no. Anem a posar-lo en aquest calendari i així després podem pensar una campanya que vagi al voltant d'això. Vale. Llavors, com ho farem? Us he fet un document que el vaig fer ahir la nit i, per tant, el vaig fer amb Google i llavors em podeu matar totes mentre veieu això. Però, bueno, us he fet un document que està aquí, us el passo pel xat, que té un calendari copiat en diverses pàgines. És sempre el mateix, simplement és com una línia del temps, que l'he copiat igual perquè potser hi havia massa pòstits o massa idees i no hi cabien en una, no? El que heu de fer és agafar un dels requadres grocs que són un pòstit, moure'l i posar-lo damunt d'on creieu que hi ha doncs, un esdeveniment important. No cal que sigui perfecte, eh? I llavors poseu a dintre el pòstit el que creieu. És a dir, estem fent una línia de temps amb pòstits. Doncs podem posar el Dia de la Terra o farem la revolució al novembre o el que creieu. Bé, veig que esteu en la mateixa línia que jo, que heu posat moltes coses. I tenim, per exemple, doncs una cimera de finances, varia gent heu posat les eleccions catalanes, hi haurà la capitalitat de Barcelona com a capital mundial de l'alimentació sostenible, que es comença l'any que ve. Fer moltes coses de la primavera, perquè
com jo deia, després de passat aquest any potser tindrem moltes ganes. El tema de l'abril 2020 que ha explicat l'Alfons crec que ens ha quedat com gravat. Hi ha varia gent que ho ha dit. És important el Next Generation EU, no? I com s'anirà provant això. He posat la vaga feminista i el Dia del Treballador. A les eleccions al febrer. Un altre cop la vaga feminista, exactament. Us volia preguntar si creieu, perquè aquí hi ha molts punts que ens venen donats des de fora, no? De dir, pues, quan s'aprovarà el Green New Deal, el Next Generation EU, o quan és la vaga feminista, o quan vencen les eleccions. Però hi ha alguna cosa que també sigui com a moviment de dir, hòstia, doncs, Extinction Rebellion sempre han volgut fer aquesta mobilització a la primavera, que veig que ja heu posat alguna cosa en aquesta línia, no? Si creieu que us falta alguna cosa així, que surt més des de nosaltres, que no ho tenim posat, també té cabuda en aquest mapejament. Sí, pues, acció de desobediència, primavera climàtica, returns, cosa que està molt bé. I el Congrés Socialmedel de Catalunya i el Black Friday me'ls havia deixat. Valen. Algú vol explicar concretament algun dels punts que ha posat per donar-li més èmfasi, per explicar-ho millor o preguntar a algú d'algun altre que no entén, ara que tenim una mica de temps? Sí, jo a lo millor volia fer un comentari que moltes vegades, des de diferents moviments, sigui el que sigui, intentem visualitzar un calendari que té sentit per a nosaltres, no? I jo crec que si l'objectiu és intentar rebussar i arribar a la ciutadania més àmplia, a gent més en general, no? Aquestes dates per elles no tenen ningun sentit, no? I a vegades com que això ens fica directament en una bombolla, no? I per a mi el repte és pensar més en els tempos de la societat, no? Com estan ara? Estan amb molta por? Se mobilitzaran o no se mobilitzaran? No? Que és molt més efectiu que posar una data, perquè en aquesta data passarà això, que per a mi té significància. No? Sí, molt d'acord. Crec que potser us obre noves idees a la gent que estàveu escrivint. Veig que algú posa més coses encara. Mentre us inspireu, la idea de tot això és que després, a partir d'aquí, puguem pensar com començar una campanya. No caldrà que després sigui algo que tanquem, però és una manera com de començar el procés, de dir, imagineu-vos que anem a fer incidència, no? Que anem a pensar en tot el que se nos viene a sobre, on volem incidir, i llavors una manera de començar és dir, vale, doncs, quins moments, i després parlem doncs, del context, etcètera, no? Per tant, mira, aquí posem Carnestoltes, molt bé. Òbviament al febrer, no ho he dit. I no sé si em deixo alguna cosa més. Vale. Algun comentari més? El 25N, exacte. Moltes vegades ho hem dit, sobretot a la xarxa pel clima, no? De dir, ens falta una mica de calendari, de que fem els moviments, perquè si no, el que deia abans la Clàudia, no? De dir, ens solapem o no treballem prou juntes o el que sigui, no? Podria ser alguna cosa que féssim servir a llarg termini, no amb aquest format, està clar, però amb un altre. Si algú més vol parlar explicant algunes propostes que té o dient per què és la que hauríem de seguir, tenim una mica de temps ara i si no, doncs passarem a lo següent. Sí, digues, Joana. Vale. O sigui, jo intentant no fer molt de spam, que quedi clar, perquè cadascú té les seves agendes i les seves propostes, però crec que ara mateix, sobretot des d'Acció Ecofeminista, ho hem estat parlant ara bastant, el 25N és un marc que pot ser interessant que els moviments climàtics apareguem i parlem i fem incidència, sobretot en un context on estem veient, com ha comentat l'Alfons abans,
les dinàmiques extractivistes es mantenen, continuen tenint impactes, etc. No deixen de ser unes violències contra els cossos i contra els territoris, i pot ser una forma de visibilitzar els ecofeminismes des d'aquesta mirada que sovint que ja es té incorporada, però també posar-les enmig d'un discurs feminista que molts cops no té tan integrat els extractivismes quan parla de violències, no sé. Que pot ser una forma de que des d'espais mixtes o d'espais climàtics puguem començar també a fer aquests enllaços que al final ja els fem de normal, però que, no sé, que crec que és un marc interessant explorar i que sobretot veient que ara mateix sociològicament les persones que estan en els moviments climàtics cada cop són més dones joves, pot ser una forma d'enxitxar-ho i de doncs, fer aquesta unió molt guai. I ja està. Era això. Molt bé, crec que molta gent estava d'acord. Llorenç, volies explicar-nos això que comentes pel xat? Ai, sí, perdó. Vale. Sí, sí. Bueno, sí, fes, després anava a l'Edu, perdona'm. Però pues... fes tu ara, ja està. Sí, no, simplement això, no? Perquè la butxaca, que la crisi econòmica cada vegada està més potent, més intensa, llavors hi haurà menys recursos per a famílies, llavors com potser ho veuen com una manera d'aprofitar per fer compres que potser necessiten fer i no tant el típic Black Friday de sempre, que aprofitar comprar el màxim possible, no? En plan consumista, sinó que igual aprofiten i que vull dir que si fem alguna cosa a aquella data, d'anar molt en compte amb això, amb com es fa i la narrativa. Tot això. I que, vull dir, que la gent no se senti que, ostres, que, són, vull dir, que tingui un rebuig, no? En aquest sentit. I també, en el sentit que deia la Joana, trobo bé el tema d'ecofeminisme i ecosocial, però també anar amb cura amb el llenguatge, encara que ha d'anar cap allà. Potser també hi ha encara un concepte de feminisme en molta part de la societat que és molt ignorant i que no comprèn coses. I llavors, si li vinclem el clima i tal, bueno, tenir-ho en compte també això, no? És a dir, si ja té un rebuig amb el feminisme, que hi ha gent que la té, no? Doncs, això, també. Merci. Crec que, Edu, també volies dir alguna cosa. Sí, bueno, només la proposta que feia per aclarir-la una miqueta, he posat la pestanya de les eleccions catalanes que tenen ja data pel 14 de febrer. Crec que és un bon moment, aprofitant les diferents xarxes i moviments que s'estan enxarxant al voltant de la justícia climàtica, es pot fer una bona campanya d'incidència. És un bon moment a les eleccions perquè els polítics estan molt més oberts a escoltar i a incorporar propostes en els seus programes. I crec que és un bon moment. I també fer-ho multimodal, no centrant-nos només, perquè encara que molts partits incorporin propostes als seus programes, això no vol dir que això acabi en lleis i en canvis de veritat, però sí que si fas una incidència a banda dels partits polítics, també al carrer, amb campanyes al carrer, amb lluites i enxanxar-nos molt amb altres moviments, la pressió i la incidència serà molt més gran. I crec que és un bon moment, una oportunitat, com ja ho vam veure a les eleccions últimes municipals a través de la xarxa per la sobirania energètica. Penso que es va fer un bon treball en xarxa i que hi va haver un bon impacte. I ja està. Perfecte. Sí, sí. Alguna paraula més sobre moments que creieu estratègics que li voleu posar més èmfasi? Aquí tothom està fent lobby per el que ens agrada més. Bueno, jo no parlaria una data, però sí que parlaria de tenir en compte quan s'escull una data, que tenim els temps suficients. Si volem fer una cosa gran, es necessita temps.
Per exemple, el procés de construcció del 15M van ser quasi 10 mesos. Per fer una cosa, si realment l'ambició és petar-lo, necessitem tots els moviments necessiten temps per organitzar una cosa realment gran i no esgotar-se tampoc fent coses com a correcuita per mes que ve, etcètera, etcètera. No? Sí, molt d'acord. També podem pensar alguna cosa molt a llarg termini i veig que varia gent també està d'acord amb el que deies, Emma. Jo també volia enllaçar una mica el que deia l'Edu i l'Emma, o sigui, jo bueno, formo part de la xarxa per la sobirania energètica i és el mateix, vull dir, nosaltres vam fer un, per les eleccions municipals no, de l'any passat, vam fer un, justament era un document que recollia diferents propostes en diferents àmbits, nosaltres treballem molt energia, però vam incloure parts de mobilitat, parts de democràcia, o sigui que la part energètica va molt més enllà de consum i generació d'energia, i és una cosa que ens va portar més de 10 mesos, també. O sigui, nosaltres vam començar el setembre o octubre de l'any anterior per començar el procés d'elaboració. O sigui, que realment va ser un procés i després, perquè una cosa va ser l'elaboració i després l'altra va ser el tema de 2 o 3 mesos de fer la incidència directa als partits perquè ho incorporessin, i després el tema de amb el control posterior, que això també és una cosa que ara ens està donant els fruits, perquè el fruit no ens el va donar en les eleccions del 26, ens està donant un any després perquè s'estan generant plataformes a nivell institucional, a nivell d'institucions a nivell municipal molt grans, acollint una de les reivindicacions que nosaltres estàvem fent. Per tant, és un tema que nosaltres és això, doncs 2 anys des que vam començar fins que ara estem recollint, podríem dir, els fruits que més ens interessaven i no pas que recollissin les demandes per les eleccions del 26 de maig de l'any passat. Merci, Josep. Hi havia també la Laura que volia parlar. Sí. Que, clar, jo sí, penso molt en aquest context que estem de pandèmia, que és superdifícil fer qualsevol cosa, no? Si és, ens és superdifícil fer reunions, doncs mobilitzar encara molt més del que dèiem abans, no? Llavors, jo crec que algú gran serà necessari fer-ho, però quan ja hagi passat tot això, o sigui, crec que no podem pensar en termes d'algú molt gran en els propers mesos, no? I crec que també perquè tothom en tindrà moltes ganes des de les diferents lluites i moviments i la població en general, crec que s'està indignant, no? amb moltes coses. Llavors, crec que es va creant com una mica bomba que quan ja es pugui sortir al carrer serà com psh, llavors serà un bon moment per, mentrestant, haver anat treballant també aliances perquè sigui d'una manera molt més teixida, no? I que durant aquest temps potser doncs, això ho puguem aprofitar com dates de coses que existeixen, que jo també estic com super d'acord amb la Joana que tot el que sigui lligat amb el moviment feminista és un punt potent, perquè crec que almenys sobretot a la població més jove, o sigui, tot i que bueno, no sé, jo crec que sí que el feminisme ja està com molt en la agenda mediàtica. Pues, si ja és un tema que preocupa la gent, tot i que potser ara hagi perdut una mica per la pandèmia o el que sigui, però pues, unir-ho allà, o sigui, crec, llavors pues, això pot aprofitar dates com 25ena o jo sobretot penso en 8 de març, també perquè jo crec que la primavera en general com que anima més a això. O a unir-nos a altres dates per fer com petites campanyes o petits punts d'unió de lluites, no? Però, no sé, crec que algú totxo no ho imagino en aquest curs acadèmic, saps? Ja. Merci, Laura. També hi havia paraula de la Cielo. Hola. Et sentim. Ara no. ¿Ahora? Ahora sí. Ah, bueno, quería decir que aparte de todos los puntos críticos que podamos prever, creo que habría que considerar el formar una especie de grupo de intervención rápida
porque es necesario también aprovechar las oportunidades. Cualquier revolución siempre ha aprovechado las oportunidades. Y quizás no venga la oportunidad de hacer la revolución, pero sí, con certeza, a la vista de las elecciones que se presentan, se vislumbran para Cataluña, por ejemplo, veremos que el gobierno catalán, el gobierno de los diferentes partidos dominados en alcaldías, etcétera, tomarán medidas, podemos decir que muchas de ellas, la mayoría electoralistas, y debemos dar respuesta, aliadas con los demás. Entonces, creo que deberíamos tener un grupo de intervención rápida que siguiera de cerca todo esto y poder reaccionar y dar una respuesta, ya sea con una acción, con un comunicado, pero que se sepa. Gracias. Merci. La Joana volia tornar a parlar, crec. Sí, perdó per ser pesada. Crec que n'hi ha, per mi, en temes d'estratègia i incidència, com aquesta necessitat de de llegir molt bé el marc, d'estar uns mesos treballant per poder enfocar bé una proposta i després del que estava dient ara la Cielo, de tenir un espai de reacció ràpida. També entendre que en el marc que ens situem i en un marc electoral ara mateix a nivell català, voler fer incidència sobre temes de canvi climàtic possiblement, i m'hi repito amb el que he dit abans en la intervenció del primer bloc, potser ens situen una caixa de ressonància, però perquè crec que el marc que n'hi haurà de les eleccions potser va bastant més vinculat en eix nacional, independentista, sobiranista, que això el que ha fet també molts cops ha estat que des dels moviments que, tot i ser sobiranistes, perquè al final parlem de sobiranies i de recuperació de sobiranies molts cops, i tots aquests elements, ens quedi com el discurs apartat. O sigui, si es vol fer incidència en això, potser el que s'ha de fer una incidència és a nivell artístic, fer una cosa que a nivell activista que sigui impossible que els mitjans no li facin cas, i potser allà sí que tenim la finestra d'oportunitat. Però depèn de com, potser quedi com una miqueta abandonat el tema o que no tingui la rellevància que potser nosaltres creiem que hauria de tenir. I en aquest sentit, jo crec que també un altre element que pot ser interessant és que no sé com enfocar, però jo crec que sí que és necessari que de cara a un any vista puguem estar a aquestes alçades amb una campanya potent, que si en algun moment hem d'accelerar marcs ràpids, però és que no sé com dir-ho. Crec que hem d'anar de posar una casola al foc i anar començant a tirar ingredients a veure què surt, bàsicament. Que potser surt una cosa molt guai, que potser surt una cosa que és infumable, però com a mínim posar-nos a treballar amb la idea de volem que surti alguna cosa, posem-nos a fer-ho. Perfecte. Hi ha algú més que vulgui dir alguna cosa? Si no, ens posarem a fer que deia la Joana, a posar ingredients al foc. Vinga, doncs, Llorenç. Vale, perdó. Sí. Sí, sí, per un cantó dèieu que és important de tenir temps per preparar. Per l'altre cantó també deia Alfons que al principi, no, que s'està accelerant. És com una cosa express, això del new, del no sé què, next generation tal, no? Són mils de milions que afectaran la pròxima dècada, no? I tenim una dècada per poder fer alguna cosa respecte al canvi climàtic. Llavors, em sembla bona idea el de Joana, o sigui, fer alguna cosa performàtic impactant, adreçar els mitjans, hi ha mitjans, o sigui, el TV3, etcètera, sobre la importància d'això, i llavors juntes preparar alguna cosa molt bo i que incideixi just abans de... O sigui, no just abans, sinó una mica abans de les eleccions. Però jo no esperaria gaire. Vull dir, anem fent coses, anem fent-les amb bona estratègia, que encara que no sigui massiu, que sigui performàtic o que sigui impactant visualment, com últimament també s'ha estat fent i han estat posant algunes mitjans i Merci, Llorenç. Hi havia una... Ah, no, sí. Una paraula del Marco.
Hola. Una cosa que creo que es uno de los ingredientes que estaría... ¿Me escucháis? Sí. Uno de los ingredientes que igual estaría bien que estuviera dentro de esta olla sería como pensar que cómo nos motivamos a las personas que estamos en el movimiento y tal, en este contexto más complicado, y cómo también tiene un poquito que ver con el tipo de acción y el tipo de calendario que elegimos, ¿no? Además del formato de organizativo que tengamos. Que encontrar quizás alguna cosa, alguna manera que sea como que nos permite de mantener la motivación internamente entre nosotros y la ilusión y el compromiso para seguir adelante. Merci. I hi havia una última prova del Pepe, i si no hi ha ningú més, crec que després d'això passaríem com al següent punt, perquè com que cada vegada anem aterrant més les idees, m'agradaria que també ho féssiu en els espais que venen i anéssim concretant més endavant, ja veureu a què em refereixo. Pepe, digues. Bones. Jo volia fer, diguéssim, remarcar el fet de que moltes vegades l'agenda, és a dir, sempre volem tenir agenda pròpia, com a moviments i com a entitats i tal, però moltes vegades, al final, la tossudés de diguéssim, de l'agenda institucional ens sobrepassa, i, per una altra banda, també sempre és la finestra d'oportunitat per visibilitzar-nos encara més, no? Perquè quan s'engeguen aquestes maquinàries, vale, és un espai on tenim també a l'hora una finestra d'oportunitat. Llavors, de les propostes que he vist aquí en les quatre diapos que hi ha aquí, val? En moltes es repeteix el tema de les eleccions, hi ha després les convocatòries de, diguéssim, emblemàtiques de diades, i aquí potser, és a dir, hi ha molta teca, i no sé si hi ha tant de, i perdoneu el concepte bèl·lic, tant d'exèrcit. És a dir, aquí hi ha moltes batalles i un exèrcit bastant menguat per poder-les dur a terme. Llavors, algú ha parlat abans del tema de fer... És algo que a mi, personalment, em sembla superbé, més que res, perquè professionalment sempre ens toca fer, que és el procés de millora contínua, no? I és una mica el... A vegades fem coses, però no ens marquem uns objectius previs i, com diguéssim, uns criteris de... Diguem-li d'èxit, si ho voleu dir així, no? En plan, jo convoco una vaga i dic, què és per mi l'èxit d'aquesta vaga? Pues que s'hi ha sumat el 15% dels treballadors, per dir alguna cosa, no? I moltes vegades convoquem coses perquè creiem que s'han de fer, però no tenim marcats uns objectius. Llavors, a part d'aquestes propostes que tenim aquí, crec que una feina superimportant és marcar un objectiu previ, no només perquè aquell dia toqui fer la vaga de l'1 de maig o perquè aquell dia és el dia de tal... Pues, és a dir, anar més enllà del... Hem de visibilitzar aquesta lluita, correcte. Jo crec que aquest objectiu s'assoleix, però intentar una mica, en la línia del que es parlava abans, dels relats i de com comuniquem, és dir, hòstia, pues, hi ha hagut... Ara jo me centraré en l'1 de maig perquè és un del que més he participat en altres edicions, i és, hi ha 1 de maig en què s'aconsegueix fer una unitat sindical i fer convocatòries, i jo estic parlant de fa molt, això ja fa molts anys que no s'aconsegueix, i hi ha uns lemes més consensuats i tenen molt d'èxit, i després hi ha 1 de maig en què hi ha 3 convocatòries unitàries, ojo al dato, perquè sempre són unitàries, i amb lemes diferents, val? I després hi ha lemes més agressius i menys agressius, i mai avaluem quin és l'èxit, no? I llavors, en aquest sentit, jo crec que després d'això, no? I que és una feina molt bona, no? D'aquesta pluja d'idees, crec que ens hauríem de plantejar a cadascú que ha fet una idea d'aquestes quins són els objectius que creu que s'han de cercar en cadascun d'aquests, no? I en aquest cas, per exemple, et poso un exemple. Jo, en el cas de les eleccions del febrer, diguéssim, especificat, algú ha posat incidència, partits i propostes, i a mi m'agrada molt una cosa que va fer el sindicat de llogateres fa poc, i no només ha fet el sindicat, ho ha fet, crec que la xarxa de sobirania energètica, etc., aquest recurs dels semàfors, no? Aquests semàfors que se fan als partits, vale? D'agafar i dir, vale, pues quina proposta tenim des de la xarxa per la justícia climàtica o des dels col·lectius que siguin, vale? Respecte
a temes de justícia climàtica, respecte a temes d'ecofeminisme, tal. I això, que sembla que és una cosa que estàs fent per les eleccions, et serveix d'excusa per poder treballar amb la resta de col·lectius una agenda comuna de moviments. És a dir, uns objectius de moviment que els hi plantes a la cara als partits i els dius, vosaltres què fareu amb això? I diguéssim, el que semblava finalista, que és fer una campanya amb les propostes ecosocials i la resposta que tenen els partits per nosaltres també incidir en la campanya electoral, no es transforma en finalista, sinó que és el mitjà perquè ens puguem seure a la taula, diversos moviments, consensuar una agenda comuna, no? I al final, el que deia abans, i reenganxo amb la meva inici d'intervenció, l'agenda institucional ens ha fotut unes eleccions al febrer aquí a davant de la cara i això a nosaltres ens fa despertar, pum, tenim una fita amb una data concreta i ens fa activar-nos i dir, doncs vinga, anem a treballar de manera conjunta i anem a primer, clar, no podem fer aquesta matriu si no consensuem les propostes que tenim com a diversos moviments, no? Llavors jo crec que és una oportunitat el pensar aquestes dates que ens marquen una fita al calendari per definir objectius i treballar plegats per veure aquests objectius, com els assoliríem o què és el que proposaríem nosaltres en aquest cas, no? Com a diversos moviments plurals que som. I ja està. I de fet, cap aquí és cap on anem ara. La següent dinàmica és pensar més concretament objectius, no? I com posar-nos més a fer una campanya en si, no? Ara fèiem com un brainstorming de possibles coses i ara ens hi posarem allò, manos a la obra. Hi havia algunes paraules més. Voleu fer-les ara breument o preferiu deixar-ho per quan estiguem treballant? Sí, he fet un spoiler. Hola, jo volia dir una xicoteta idea i és, suposo que potser és un exemple, jo encara no he vist el vostre documental, però són les narratives, no? Un concurs de narrativa de com ens agradaria que això se solventara, ja sé que sona a lo millor un poc utòpic, però buscar aquestes utopies, no? De un concurs entre de narrativa utòpica que projecta un pensament positiu de que anem a eixir d'això, tots junts, i ja no dic res més. Merci. Hi havia també una última paraula de la Cielo. Hola, sí, se me ocurría una cosa que ya hicimos en el espacio de inmigrantes y es que antes de las elecciones organizamos un debate y llamamos a todos los representantes a un representante de cada partido político para que presentara, defendiera o, bueno, debatiera con nosotros los temas concretos de la inmigración, lo que proponían, y muchas veces en eso nosotros aprovechamos con el público que teníamos de inmigrantes que estaban interesados en esas políticas, pues decirle, bueno, incluso desenmascararlos, bueno, hasta ahora has dicho esto, pero has hecho esto otro. Entonces quizás hacer algo análogo, pero con el tema de la crisis climática. Organizar un debate sobre la crisis climática y que vayan un representante de uno de los partidos políticos a presentar sus temas, habiendo nosotros preparado naturalmente nuestro material y las preguntas que también queremos hacerles. Ya está. Genial, merci. Doncs, si us sembla, la idea és voler fer una presentació superbreu com per llançar quatre idees, no? Perquè moltes, tant en la sessió anterior com ara, surten recurrentment gent que diu, doncs, com sortim de la bombolla ecologista, com arribem més enllà, no? La Emma abans ha apuntat algunes idees. Passaré molt per sobre, simplement com per llançar inspiració, i llavors ens anirem a fer grups i parlarem de com aterrar campanyes. Vale? Llavors, breument us compartiré pantalla i res, prometo, em posaré ara un temps de no arribar als 10 minuts i així no us prenc la inspiració. Es veu bé la presentació? Sí, es veu bé. Perfecte, moltes gràcies. Pues som-hi, em poso temps. Pues això, anem a intentar sortir de la bombolla ecologista. En general, la crisi climàtica és bastant difícil de comunicar en molta mesura per el que deia la Emma abans, no? El problema del canvi climàtic és un problema que
és de tot arreu. Quan l'intentes solucionar, pots crear nous problemes, no? Que parlant, per exemple, de l'extractivisme, la manera en què se soluciona està oberta completament a l'opinió de la gent, òbviament, no? Per això parlem també de democratitzar les decisions, però, tot i que sigui un problema tan complex i tan social, sempre s'ha explicat com un problema ambiental, no? I fotos de gossos polars i el gel a l'Àrtic. Llavors, el que passa és que parlem de coses que no, realment no importen a la gent, no? Això no és urgent, està lluny, no m'afecta. Jo crec que fins aquí tothom hem arribat a aquesta conclusió i la comunicació que es fa avui en dia ja no està tant en aquest sentit, no? Però hi ha una mica aquesta idea que parlava de la Emma dels valors i els números, no? Si obrim un diari, això és una pita de Vanguardia, quan es llegeixen coses de canvi climàtic, tots són números, en tants països, que l'any tal hi haurà tants graus, i saps com sempre es parla de números. Quan en veritat el que arriba a les persones no és intentar entendre això, perquè els dos graus i els 1,5 i tot això no ho entén ningú, sinó són els valors. De fet, aquí hi ha un estudi molt divertit que diu que quan li preguntes a la població en general quin és el nivell d'escalfament que considera adequat, són 5 o 6 graus, no? Perquè ningú acaba d'entendre exactament de què parlem quan parlem de 2 graus o grau i mig. Llavors, doncs, si tu t'ho imagines així en el teu dia a dia, 5 o 6 graus d'escalfament no et semblen tant, no? I perquè entengueu el tema aquest dels valors, això és un gràfic superinteressant. Veiem en l'eix de les X, en l'eix horitzontal, l'anomalia de temperatura en els últims dies, és a dir, com ha variat la temperatura, i llavors en la vertical la probabilitat de creure en el canvi climàtic. I veiem que els demòcrates, als Estats Units en aquest cas, sempre, canvi el temps o no, creuen en el canvi climàtic, i els republicans no, en l'eix aquest en vermell, mentre que hi ha uns independents pel mig que, depèn de si aquell dia fa més fred o més calor, creuen que existeix més o menys el canvi climàtic. És a dir, hi ha una sèrie d'altres judicis que influencien el que està parlant la població. Això és molt extrem. Crec que la població europea entén molt més que el canvi climàtic és real, però no deixa de ser bastant rellevant dintre el que estem intentant comunicar, no? I llavors el que hem de fer, i això és el que em sembla molt interessant, és parlar de valors. I de valors que vagin més enllà d'aquells que sentim que som nosaltres, no? Pensar quins valors té aquell públic al que volem arribar. Perquè si no, nosaltres tendim, no? I això és un mapa de valors organitzats d'alguna manera, hi ha diversos que fan aquests o similars organitzacions, i veiem, no? Que hi ha una sèrie de valors que potser seria el de l'universalisme o el de la benevolència, no? Que són els que ens preocupem, doncs, per la justícia social, per la igualtat, etc. No? Però hi ha moltes altres persones que funcionen dintre un altre esquema de valors per moltes raons, per com s'ha creat la seva visió del món, que potser els hi preocupen altres coses com el reconeixement social o com la creativitat o com, no? I hem de pensar qui s'està adreçant la campanya i quins valors li volem donar quan estem intentant fer una campanya enfocada a algú en concret, no? Un exemple que es fa servir moltíssim és el tema de la salut, i amb el coronavirus doncs ha fet com més flagrant, perquè la salut és un tema que apel·la també a un públic fins i tot més de dretes, no? Perquè tothom vol que estiguis bé de salut, no? Que els meus fills també, que la meva família també, etc. No? I per això hi ha moltes campanyes en els últims anys relacionant el canvi climàtic amb la salut. I llavors volia aportar com algunes idees clau que us situo aquí dalt, que es diu Talking Climate, de com es pot comunicar el canvi climàtic d'una manera que no sigui pues això, no? Els quatre ecologistes parlant de temes ambientals. No? El que dèiem, el primer punt és el que ja deia, no? Depèn dels teus valors i les teves creences polítiques, enfoques qualsevol tema, també el canvi climàtic, i està demostrat que intentar fer molta por no funciona, i això també que m'ho he sentit alguna vegada a la Yayo Herrero, no? Si ets molt apocalíptic et poden dir que ets exagerat, i després ho complementarem. Construir des dels valors és la manera de doncs, per exemple, posar una visió política en comú, i no se supera dient doncs, encara més ciència, no? Si no entens
3 graus o grau i mig o el que sigui, t'ho explico amb més dades científiques. Potser això no funciona, perquè aquestes dades són necessàries però no suficients. I al final el que hem de fer és que el canvi climàtic sigui una realitat social, que això estem anant molt en aquesta línia, per això us ho recalco, no? Quan parlem de feminismes, quan parlem de treball, i no només científica, no? Però llavors la població s'ho pot sentir molt seu. No? Què volen dir l'energia i el clima per la vida de les persones, pels seus valors, quina és la importància de la cultura en això, no? El que deia la Olga dels il·lustradors. No? El següent punt és aquest d'empènyer a pensar. No? La gent és molt reticent aquest màrqueting social. Jo què sé, imagineu-vos una campanya d'Iberdrola dient apaga el llum, que així doncs separarem el canvi climàtic, no? Que en veiem moltíssimes. Això té un efecte rebot en la societat perquè tu li estàs presentant un problema supercomplex i li estàs donant una solució molt simple, no? I això, no? Hem de pensar que la gent és capaç d'entendre la complexitat si l'estem explicant bé. I per mi el tema clau que abans apuntava en el debat anterior és aquesta idea de veus més enllà dels sospitosos habituals. Per mi Fridays fa això, no? Són joves que parlen de canvi climàtic i no un científic, senyor gran, amb barba, que t'està explicant no sé què, no? O un polític. És algú que, en principi, no té cap interès en aquesta causa, més enllà de això m'està afectant a mi perquè soc la generació que es veurà més afectada, no? Fan servir molt metges quan parlem de canvi climàtic o per això es fan servir persones religioses, etc. No? El comunicador, aquella persona que està donant el missatge, ens ha de semblar una persona real que no hi estarà guanyant o perdent amb el missatge. No? Molt ràpidament, per 7 minuts, com comuniquem el canvi climàtic en temps de coronavirus? És d'aquest llibret que us he posat aquí a baix. Mireu aquesta passada. No? És molt important tenir en compte el tempos i la sensibilitat de les persones. Això és un estudi d'una agència de comunicació que mira pues, l'estadi en què està la pandèmia, no? Si està pujant, si està baixant, si estem al pic dels contagis, si estem al que anomenem la nova normalitat. I tenen estratègies de comunicació segons cada un d'aquests estadis. És a dir, hem de saber en quin moment està la nostra població en el moment que els anem a explicar alguna cosa, no? Perquè si no, potser ja el pic de contagis tothom està enmig d'una situació estressant, de patiment, i nosaltres estem parlant perquè el canvi climàtic serà superinsensible. No? Això és super, per mi és com del més clau d'entendre en aquest moment de pandèmia. Després ja entendre que hi ha una teoria que es diu la finite pool of worry, és a dir, només ens podem preocupar per un cert número de coses i per tant, pot baixar el número de gent que li preocupa moltíssim el canvi climàtic. Això és una enquesta que va sortir aquest mes, que si us hi fixeu, del 2019 al 2020, la gent està preocupant moltíssim sobre el canvi climàtic, que era el que feia la pregunta, però ha baixat el nombre de gent que diu que és moltíssim del palès, la meva primera preocupació, i ara la gent li preocupa bastant. Cosa que és superpositiu, no? En altres crisis econòmiques s'ha deixat de parlar de canvi climàtic i en aquesta veiem que, tant en això com en el link que passava la Olga abans pel xat, la població encara es preocupa pel canvi climàtic i encara dona suport a unes polítiques que vagin en la línia del que nosaltres volem, doncs verdes, de promoció del diòxid de transport públic, etc etc etc. Cosa que podem aprofitar en el nostre benefici. I finalment, i amb això acabo, quan hi ha una gran crisi, la gent està més oberta a fer canvis d'hàbits. L'exemple que moltes vegades es posa és quan tens un fill també ets capaç doncs, de canviar no sé quantes coses, perquè la teva vida ja està com revolucionada d'alguna manera i és un bon moment per fer un altre canvi. En aquesta enquesta que us posava, a Anglaterra, el 85% dels enquestats deien que alguns dels canvis que havien fet durant el confinament volien que seguissin més enllà de quan ells estaven confinats. És a dir, que és un bon moment per parlar doncs, d'hàbits que són bons per la salut, per la qualitat de vida, no? De parlar de preservar la vida, i, per tant, com d'empènyer els governs a que promoguin aquests canvis. Per tant, ei, invertiu en sanitat i educació, no invertiu en salvar Exxon o Repsol o qui sigui. No? I, finalment, els valors que apel·len a la gent en aquests moments moltes vegades són els comunals. La gent tendeix a ajuntar-se quan hi ha temps de crisi, ja sigui amb la família o sigui amb el barri o sigui el que sigui, i, per tant, tot allò que parla de col·laboració, de suport mutu, de compassió, són valors que la gent tendeix
com a voler-los escoltar, sentir-se més seva la campanya. Si pot sortir un voluntari o voluntària de cada grup i que digui almenys en quin tema estaven treballant, a veure, no sé, si anem amb línies similars o no. Del grup 1, que era el que treballava de color groc, qui m'ho explica? Som-hi. Bé, doncs nosaltres hem escollit el tema Next Generation EU i els objectius que hem marcat és una mica crear com a atenció mediàtica cap a aquest tema d'aquests fons i com s'estan gestionant, aconseguir influenciar en quina direcció s'invertiran aquests diners obligar les administracions a rendir comptes i a millorar la transparència en els processos de decisió i més específicament doncs, que aquests fons vagin dedicats a projectes d'economia social i solidària, que ho veus, sí que està repetit. Vale. I sobre què cal canviar per assolir l'objectiu, vols que també faci aquesta pregunta? El que parlàvem és que el que necessitem és... El problema és que pot ser com un altre cas de greenwashing i que necessitem doncs, que hi hagin uns criteris socials i ambientals sòlids per evitar que això sigui així. Així a grans trets. Merci. Diu la Joana que tots hem escollit el mateix tema. A veure, el segon grup, que era on jo estava, si algú ens vol fer així un resum ràpid com el que ha fet la Clàudia. Voluntari o voluntària? Bueno, sí, ja... Sí, visualitzar el Next Generation EU, demanar més per transparència, o sigui, repetim. Llavors, visualitzar que s'està com tendint a afavorir o a cap a les empreses tòxiques, influents, etc. I visibilitzar les opcions de més conscients, més ètiques en això, com a el que volem assolir. Identificació de problema seria triar inversions concretes, a veure... Bueno, a veure, no, si ja l'he dit abans. Després, la manca d'importància que estan donant els mitjans i les xarxes i tal, que estan enfocades en altres coses. Doncs això, no? Aquest és un problema per solucionar. Ja està. Merci, bastant en la línia també del que deia la Clàudia. Algú del tercer grup que estava en color verd que vulgui explicar què heu fet? Ningú s'anima? Qui havia el grup? A veure, aquí diu Emma, Marcelo, Marco, Martina, Yara i Núria. A veure, que algú hable. Ja parlo jo. Bueno, no hem parlat molt d'una campanya concreta perquè és com massa. I era una mica intentar posar també el tema climàtic sobre la taula en el marc de les eleccions. I estàvem parlant de fer també una mica de rendiment de comptes d'alguna manera. O sigui, no sé, han sorgit diverses idees de com es pot fer. Però sí, seria bastant treure el Next Generation i tot el que estaven comentant als altres grups de a qui es financia i tot això i quina... O sigui, potser interpel·lar també una mica a tot el tema pimes i tot això sobre, bueno, els diners no aniran cap a vosaltres, aniran cap a les grans multinacionals un altre cop, per intentar fer això, però intentar-ho fer molt de cara a les eleccions catalanes perquè això també surti com una mica en els discursos previs. Però no hem donat moltes més voltes, o sigui, no tenim com molt identificat els problemes o què cal canviar. No, però molt bé. No. Les pimes em sembla molt interessant.
Vale, queda el quart grup. A veure qui ens explica què heu fet. A veure, algú s'anima. Aquí diu Joana, Olga, Pepe, Roger i Virgínia. Qui vol parlar? Bueno, jo ho faig jo. Però vaja, jo crec que va estar a la línia dels altres grups que han escollit també aquest tema. Dèiem, bueno, que el factor aquest de generation també dona peu a utilitzar el discurs intergeneracional, que també és una oportunitat, doncs, per treballar transversalment, no només el tema climàtic, sinó com que fa referència a fons, diguéssim, que van orientats a diversos temes, doncs això dona una oportunitat també per tenir un discurs alternatiu a nivell més transversal, que és molt interessant aprofitar el post-pandèmia per apel·lar aquest sentit comú en què estem reinvertint aquest rescat econòmic, no? Si en grans infraestructures o en posar la vida al centre, la salut, no? Que són temes que durant la pandèmia han anat apareixent. I després estàvem en un debat sobre exactament com havíem de... O sigui, hem intentat començar a parlar com s'havia de concretar això, però bueno, ens hem quedat així una mica a l'aire. No sé si em deixo alguna cosa, perquè no he estat en el debat com pensant que després havia d'explicar-ho. Vull dir que si em deixo alguna cosa, completeu. Potser, jo sí que vull aclarir una cosa, d'aterrar tot això que és esfera europea a les realitats estat espanyol, Catalunya, que això també ho han dit altres grups, perquè a vegades l'Europa queda més lluny, i apuntar processos i responsables d'aquí, diguéssim, o més propers que la gent pugui percebre, doncs que pot ajudar. Bé. Molt bé, he vist això, que moltes no he tingut temps de fer el mapatge d'actores. Si per algú en voleu posar alguna, això es queda així obert, i si no, doncs cap problema. Emma, volies dir alguna cosa? No, agrair-te més que res per haver preparat aquest taller tan ràpid, perquè amb la virtualització vam tenir que moure coses de data i la vam demanar a l'Anna fer la presentació en un dia de... Així que moltes gràcies perquè ha estat molt bé. Merci. Al final, també, com jo volia tancar tota aquesta participació d'aquest taller o el que sigui, amb la idea una mica de que A mi quan se m'acudeix una campanya, no? amb alguns de vosaltres n'he fet alguna, no? Pues el tema de les assemblees pel clima, per exemple, no? Que vam fer amb la Clàudia i amb el Pepe i tal. De vegades et surt la idea i la llences i realment no l'has acabat de pensar. Que potser aquesta va sortir bé, eh? Però crec que al final és interessant saber que per fer una campanya necessites fer una sèrie de passos, no? I una és això, doncs, qüestionar-se la visió i els objectius i tal. També és una anàlisi molt profunda de context. Sempre. Per això una mica el que venia fent la Iolanda i el Fons abans, no? I et pots passar hores discutint com entrem al context social, polític, no? Per extreure una mica el que tu vols aconseguir. El que deia la Emma, què definim com a victòria, com sabrem que hem guanyat? Doncs cancel·laran el Next Generation EU i donaran els diners a cooperatives. Saps? Com alguna cosa així, com per definir el que és la nostra victòria. I llavors és com definir a partir d'aquí les narratives que ens faran aconseguir el nostre objectiu. El punt final sempre és provar-ho i has de llançar un prototip de campanya i a veure què passa. I a veure si, com amb això, entomem una campanya algun dia, això que dèiem, farem una que sigui durant 10 mesos i que després lo pete com el 15M, doncs a veure si llavors tenim més eines per haver sabut construir una campanya. Però bueno, això només és un tastet inicial, espero que sigui una mica útil. I amb això, si voleu, jo ja estic, no sé si hi ha alguna pregunta més i podem passar-vos la paraula a les meves companyes a veure si tanquem la sessió o el que sigui.